benvinguts, benvingudes a l'Spin Web 2021. EducaTool és un mètode online que permet doncs, a famílies, a professionals i a centres educatius millorar la manera d'educar de manera positiva i respectuosa, però basat en evidències científiques. El premi ens ajudarà a donar difusió, sobretot, que puguem arribar a molts més llocs. Molt contenta perquè, bueno, ens fa molta, molta il·lusió, perquè també podem interès per les persones, no? El seleccionat pel jurat és el Jordi Cabot amb ChatKit. ChatKit és un venedor digital que pots posar a la teva botiga perquè t'ajudi a vendre més i millor online. És un chatbot que pot parlar amb els clients que venen a la teva botiga 24 hores al dia, 7 dies a la setmana, en qualsevol idioma, i per tant t'ajuda molt a buscar la gestió dels clients i a aconseguir vendre més productes sense que tu hagis de fer tota la feina. Cal generar oportunitats per qui s'arrisca, per qui imagina el futur, per qui vol respondre noves preguntes, per qui es planteja nous camins.